Són les vetes més grans que existeixen. Com són? Tenen el cap partible, porten dentíbules afilats i llars. Tenen 5 dits units per una membrana. Poden fer fins a 10 metres. La pell és escamosa, forta i seca. Tenen unes 80 dents. La pell és escamosa, forta i seca. Mengen de petits peixos i granotes, de gran tot tipus d'animals. On viuen? Rius, aigües embassades, aigües molls, aigües dolces, Àfrica, Austràlia. Ja està! Fin i final. Un aplaudiment. Però ens ha explicat moltíssimes coses, eh? El que passa és que ha anat molt ràpid, però ens ha explicat moltes coses. Santi, ara t'ho farem fer, però més a poc, d'acord? I ens farem preguntes, però tu explico a poc i tranquil·lament, d'acord? Eh? A veure... S'entrenem molt! I tant, perquè us ho havia tan bé, ho ha dit així molt seguit, eh? A veure, tornem a començar. Santi, què mengen? Explica'ns-ho tranquil·lament. Mira't el dibuix. El primer. Mengen girafes, peixos i granotes. Aquí està. Girafes? Girafes. Una zebra, sembla que es veu aquí, eh? Però ens diuen petit! Imagineu-vos, és que poden menjar coses tan petites com una granota o animals tan grans com una zebra, eh? Sí. Tot tipus d'animals. Això és quan són grans. Llavors, Santi, una cosa que has dit que m'ha impressionat molt, quantes dents tenen? 80. 80, eh? I nosaltres? És que imagineu aquest cocodril que té aquesta boca així, tan oberta. Quina aquesta? Veieu aquí? Sí. No sé el que em van explicar, que quan tenen la boca així molt oberta, tenen moltíssima força. Però que si tu... Perquè hi costa molt tancar-la la boca. Però fa moltíssima força, i et xafa, eh? Si una persona se li posa la boca, la xafa. Però en canvi, mira, imagina'm que el Santi és un cocodril, eh? És així de normal. Doncs si amb dos dits li agafes la boca, llavors no té força per obrir. Sí, mira. Aquí és curiós, perquè eh? Perquè costa molt obrir. Sí, costa molt obrir, eh? O sigui, tu un cocodril l'enxampes pel morro i no té força per obrir. Per perquè t'ho agafes. I en canvi, quan la té oberta, té una força immensa per fer. Jo no puc, no sé. No heu vist mai l'imatge, per exemple, com com aquest? Un cocodril que li lligra el morro i el porta com un gosset? El mogri. Treure. Clar, si tens molta força... Té un gran de la creu. És com aquest. No sé si la sabrà. El mogri té un cocodril. Franc de la jungla. Molt bé, qui li vol fer preguntes a en Santi, doncs? Veia, quantes? Dina? Quantes hores poden estar fora de l'aigua? Jo no sé. No ho sabem, exacte. Com és que va tocar el tifró? Marc, que per què són aquestes punxes? Aquestes? Sí. Què és això? Què és? El què? Això, aquestes punxes, què és? Ah, en la pell. Com és aquesta pell, Santi? És suau i resposa? Resposa, sembla, eh? Oh? On fiquen les seves cries? Ah? A la boca. On fiquen les seves cries? A la boca. A la boca. A la boca. I com és de matí, se'n labren. Tothom i les tenen tancades i quan es fa matí a la segona, no? Aquest de dalt, cocodril, té... Sí, com és que té la boca rosa i el de baix té la boca una mica... Merda. Bruta. Perquè és carn. El què vols dir que és carn? Això d'aquí dins. I la de l'altre, què és? I la de baix en una cara. Ja. No, de la de baix. Com és la futa de baix? La futa de baix. Aquesta. Això, com és... Això és rosa. I aquest és
Bé. Això segons com ve la claror, que ho veus d'una manera o d'una altra, eh? Segons com està enfocada la foto. Santi, ens expliques les parts del cocodril, del cos? Tu ho tens aquí dibuixant molt, eh? Cua, ulls, cap, ulls, panxa i pell, potes i el cap. Quants dits has dit que té cada pota? Sí. Quatre. No, en tenen aquí uns amagats. Ja. Molt bé, a veure qui em fa les preguntes. Sí. Pot? Quins són els seus enemics? Els seus amics? Enemics. Els enemics. Els que no són amics. Ah. El guepard. I què més? I la zebra. I els peixos i les granotes. I què més? No, és que ja us n'he dit molts, eh? El guepard potser sí que és capaç de vèncer un cocodril. Sí, perquè mira, el mossega. O els enroiden més per se'ls menja. Que no deies cap problema. Ah, ah, sí. De què se'n fa la pell dels cocodrils? Bossos, sabates i, com se deia, cinturons. Clar, molt bé. Sí, sí que s'aprofita molt la pell dels cocodrils, eh? És molt valuosa. Ja. Què és? Com és que... Com és que... Sí, sí, que vosaltres estava nerviosos. Els cocodrils... Som verge, aquell d'allà és blau. Què? No, aquest. De dalt de tot. Què? Sí. Perquè és una aigua molt bruta. Mira, és a mínims. Aquest que té un guepard. Què? Com es diu? Doncs sí, com està dibuixat. No és una foto, eh? Allò que surt és la cua i després allò surt el cap. Això. Són perillosos els cocodrils, Santi? Molt. També és per menjar una persona. I tant. I Dina? Si et poses la mà, te la poden arrencar, si te la mosseguen. Sí. I el nens? Perquè s'està menjant. Sí. Aquest. Què? Des de casa seu. Es mengen. Sant Joan. Diu si es mengen amb ells mateixos. No, són amics. És van un petó. Sí, home, sí, home. Amb la pell d'aquella tan... Aquest pot? Quants els sostenen? No ho sé. No. No ho sabem, això. Guim. El tio està mossegant el coll. Sí, mira la sang, és això. Sembla de foc. Sandra! Oh, mira la cocodrila. Amb els rius. Rius que són molt bruts. A dins o fora? A dins i n'hi ha uns que estan a fora. Molt bé. Mar? Per què serveix la pell? Aquelles punxes. Quines? Aquestes? Són les dents? No. No vol dir les de sobre. Aquestes punxes que semblen com les d'un drac, també. Són els queixals. No. Ensenya-li, mare, així que... No vol dir... Ah, és la cua. És la cua. No, però per què serveixen? Per nedar. Per nedar. I per no nedar. Jan, un guepard pot guanyar el cocodril? Sí, que no ho veus aquí. Pensava que estava guanyant el cocodril. No, però mira, que no veus com ho sento. La cua. Que això està abraçant. No. Com vols que s'abraci? Si no se'n veus. Són enemics? Si sembla que estiguin ballant. Irina? Poden viure al costat de cascades? No. Al costat de? De salts d'aigua. Ah, sí, sí. Sí, de cascades. Janis? Qui és allò? Un cocodril. Una granota. Una rosa. Mireia? Que poden baixar la cascada i després continuar nedant.
No? No. Érem tots enemics, jo els veig. No sé jo. Pots intervenir, si vols, Elena. Què era? Vinga, últimes paraules, ja. Com és que sembla que aquest i aquest es mengin aquest amb la boca perquè obre la boca? I aquí té valor. Com obert i l'altre amb la boca tancada. Sí, però no vol pas dir que se'l mengi. Que no, amb la boca oberta i amb la boca oberta i amb la boca tancada. Segur que estan jugant, no? No, perquè estan en un riu. Si jo, jo estava obrons, estan a la mar. Molt bé. Marc? Això què és? Una corda. Us vaig dir bany? Sí. Per què? Perquè ho vol captar. Sandra? Aquest. Aquesta corda sobre la boca. No ho sé. No ho sé. No. Aquí que està enganxat. Marc? Està enganxat amb una nena. Aquí podria. És que no ho veiem bé. No. Sí, està enganxat perquè ho coll. Ah. No està aquí. Les cucudries no es pot guanyar. Com ho? El gapar. I es pot menjar un nen, també. Ah, sí. I una mosca. Oh, i tant, la mosca. Si corre molt. I tant. Oh, Genís? Per què el cocodril està enganxat amb la corda i després quan surt de l'aigua no els mosseguen? Oh, perquè estan morts. Ai, no. Perquè l'han caçat. Els caçadors ja saben com fer-ho, perquè no mosseguin. Que ja saben que són molt perillosos i ja tenen tècniques d'agafar-los. Sí, la meva és que a vegades els hi posen un pal aquí i després no poden tancar la boca, però a vegades la tanquen i tanquen el pal. A vegades ho dic. Molt bé, última paraula de la Sandra. Vol dir que no hi diuen. Els gipars es poden menjar cocodrils. No, no. Els gapars. No, perquè s'estan parellant aquí. Molt bé, li fem un altre fort aplaudiment.